El taller Escola Sant Camil celebra el dia del Corpus amb l'Eucombaia que es pot veure als jardins de la Casa de Repòs de Sant Camil, al Guinardó. Mantenen aquesta tradició des de l'any 1993 gràcies a la participació dels usuaris del centre, persones amb discapacitat intel·lectual que s'encarreguen de guarnir i donar color a la font amb materials reciclats. A més, alumnes del Centre d'Educació Especial Mare de Déu de Montserrat han ofert un concert coral amb cançons populars. Demà de 10 a 17 hores, l'Eucombaia també estarà obert a tothom que s'hi vulgui apropar. Els tallers que fem al voltant de l'Eucombaia són tallers que fan les persones amb discapacitat del centre ocupacional i fem amb una doble vessant, la terapèutica i també del reciclatge. Utilitzem tot el material que utilitzem per fer les manualitats, són materials de rebuig que ens han donat o que directament doncs, no tindria una altra vida.